Com sabeu vosaltres, és quan et poses dintre del paisatge que veus coses que no veies a la foto, eh? Amb la qual cosa la cosa canvia o simplement afegeixes més informació que ens fa falta. Perquè diem, mira, això és un bosc. Sí, ah, bosc, però què? Quin tipus de bosc? A la foto ja no el recull bé, però quan t'hi poses ho veus més clar, no? Bé, doncs començarem amb aquesta part que pot resultar feixuga o no tant, perquè a l'ajudar-me a vosaltres no ho serà tant, sobre la ciència del paisatge. Bé, comencem que, de fet, el paisatge, al principi, en temps històrics, era més aviat una visió artística. Surten moltes vegades el terme paisatge en pintura. El mateix Da Vinci ja va fer uns paisatges que els feia amb tinta vermella, al segle XV, més tard la pintura holandesa i en Brekel el vell feien paisatges, curiosament, urbans o de lleure amb molta gent actuant en allà. Més tard ja, amb el segle XVIII i XIX, amb el romanticisme, els primers viatges de la gent, li agradava molt les ruïnes, els castells, la vegetació estava sobre de les torres, i aquí hi havia un pintor que era el William Turner, que va fer molts paisatges romàntics. I més tard, per posar un exemple nostre del segle XIX, de la pintura paisatgística d'Olot sorgeix pues, una pintura d'en Vayreda, i de fet el que aquestes pintures agafen representen escenes això, naturals, rurals o urbanes. Per això és un concepte de paisatge més aviat observat, no el paisatge per se. Llavors buscarem una definició més geogràfica, que seria aquesta, que la llegeixo: part del territori percebut per la població, resultat de l'acció i la interacció de factors naturals o humans al llarg del temps. Llavors hi ha els elements naturals, són els abiòtics, és a dir, els que no tenen vida, els elements físics, els biòtics, els que tenen vida, vegetació, fauna, i elements antròpics, que a vegades fan una explotació d'aquest territori o fan un ús d'aquest territori. Llavors, per exemple, en aquest cas, podríem preguntar quins elements naturals es veuen, fàcil, i quins artificials. Com ho veiem, això? L'aigua. L'aigua, els arbres, els tot això és físic. Sí, el físic, arbres, la roca, no? I els arbres, i artificial, alguna cosa? Una construcció. Una construcció. La casa. Una construcció. Fixeu-vos que la construcció està molt ficada sota la roca. En aquest cas, potser coneixeu aquest lloc. Ho coneix, aquest lloc? Capdavano. On? Capdavano. No, està al Moianès. I es diu Molí de Brutons. És un molí que hi havia sota la roca, agafava la força de l'aigua, però amb una riuada el 1920 o així, es van ofegar tota la família que estava dintre del molí. I aquí es va deixar de fer servir. Bé, llavors, com enfoquem l'estudi del paisatge? Per entendre-ho, ho compararem amb les ciències mèdiques, no? Quan un pacient es posa davant d'un metge, doncs normalment el metge sap l'historial, també li fa unes analítiques diverses per entendre més bé com està, i amb aquestes analítiques li fa un diagnòstic, diu vostè, doncs, té aquestes característiques. Si veu que en aquest diagnòstic alguna cosa no va bé, doncs li fa un tractament i un pronòstic de com es trobarà, però també uns consells de futur perquè sempre estigui més o menys bé. No? Doncs amb la ciència del paisatge partim una mica del mateix. Es busca quins usos anteriors tenia el lloc que estudiarem, a vegades això a base del catastre es pot saber, o simplement, vosaltres ja ho heu vist, caminant pel vessant de les muntanyes, a vegades veieu unes parets d'obra i que són antics, doncs, bancals pel raïm, no? O sigui, abans era una vinya, però ara potser és una pineda de pi blanc, oi? De pi blanc. Llavors, un cop tenim
els usos anteriors, veiem quins elements es veuen, quins elements podem apreciar i quins dominen. Naturalment, els abiòtics hi són sempre, el que passa que no els contemplem si no són rellevants, perquè naturalment el paisatge s'aguanta en algun lloc i s'aguanta a la roca. No? Per tant, miraríem quins elements hi ha i estudiant-los podríem arribar a definir una descripció. Aquest paisatge és tal cosa, o és així. I com ho diem perquè és així? Perquè és els elements que dominen ens el diuen. Doncs és un bosc, doncs és un prat, doncs és una vall d'alta muntanya. En fi, tenim aquests llenguatges, però primer hem de saber els elements. Bé, llavors, al descriure el paisatge, potser ens trobem amb algun impacte ambiental, una cosa que realment fa molt bé el paisatge o que l'està deteriorant. No? En aquest cas hi hauria d'haver un estudi de correcció d'impactes. També es veuria la dinàmica com funciona, o sigui, quines energies estan posades en aquell paisatge, si totes funcionen com funcionaven fins ara o si estan canviant. Per exemple, si un camp de conreu continua treballant-se, el pronòstic és fàcil, però si s'abandona ja sabeu que el bosc pot arribar a inundar la zona aquesta. O, per exemple, amb els elements del clima actual, amb la poca pluja que hi ha, doncs també ens pot variar el paisatge, perquè molta part de la vegetació mora. No? I també es pot arribar a la prevenció. Com volem que sigui aquest paisatge en el futur, si ho volem mantenir, i com anirà creixent. Bé, això de manera simple, ara mirem-ho amb un esquema que no farem fins al final, ni molt menys, no? Tenim que el paisatge, al fer el seu anàlisi, hi ha uns elements de l'estructura geoecològica, és a dir, uns elements naturals, i uns elements de l'estructura socioeconòmica que està en el territori o que l'explota, i unes interaccions, precisament el territori explotat. Un cop se saben més o menys els elements dominants, s'avaluen i es fan unes unitats. Si és un paisatge, posem per cas, comarcal, doncs potser surten 8, 10, 15, 20 unitats diferents, cadascuna d'elles funciona similar a unes altres. Això veurem un exemple. I per tant es pot descriure. De vegades, en el paisatge se li demana que hi haurà una activitat humana, com posar un abocador, o posar el cementiri, o s'ha d'instal·lar corrent elèctrica i postes d'enllumenat. Llavors es mira si és possible aquesta acció humana. I aleshores es veu si té potència el paisatge per acollir aquestes activitats. Un cop vist la diagnosi i de potencial o descriptiva, s'avalua si hi ha algun impacte ambiental. Si hi és, s'ha de corregir, s'ha de veure, segons la dinàmica futura, com evolucionarà el paisatge, com anirà, i veure si cal preveure que hi haurà impactes, per tant, pensar en el futur com cuidar aquell paisatge. Bé, aleshores, repetim una miqueta només fins on arribarem avui, que és el més senzill, perquè si no necessitaríem diverses classes. No? Mirarem això dels elements i aquests elements ens diran quines unitats hi ha. Potser veiem una zona, imaginem una foto, que hi ha bosc, muntanya i ramats. Són tres unitats. Doncs veurem aquestes unitats i les podrem classificar i descriure. Arribarem fins aquí. Llavors, anem a veure, per exemple, com es pot iniciar un estudi de paisatge. Doncs aquí podríem veure que aquí tenim un treball que vaig fer fa temps sobre Caldes de Montbui, sobre el municipi, i aleshores no comptàvem amb més que foto aèria, teníem, algun mapa d'usos del sol, el topogràfic, per ser de les altures, no? I després, naturalment, el treball de camp que s'havia de fer per aquí.
no teníem drons en aquella època, que ens hauria facilitat molt la visió del paisatge, perquè el paisatge es veu molt bé, més que des del pla, des d'una certa altura. Per això a vegades llocs molt interessants són els miradors. Ens ofereixen una altura suficient per veure bastant el paisatge. Oi? Doncs bé, aquest estudi, això és el previ, un cop ja ha fet el treball de camp, això es pot arribar a dividir de cara al municipi amb unitats de paisatge. En aquí sorgien unes quantes unitats, depèn del color, que indica alguna cosa. Tenim aquesta, la zona de dalt, del nord, que és una zona, per exemple, de boscos en pendent, de pi blanc amb alzines. Després hi ha la banda del sud del tot, el que hi havia eren camps de conreu separats amb fileres d'arbres, o la part central, el nucli antic, l'Eixample, una zona d'horta, molt interessant, i després conreus de secà, zona industrial i moltes urbanitzacions perifèriques. O sigui, totes les urbanitzacions les vam posar al mateix número perquè el funcionament és semblant. O la zona de secà també era semblant amb diverses zones distintes que hi havia. L'horta estava més concentrada, però el funcionament d'una horta i d'un terreny de secà és diferent. Per tant, s'havia d'establir aquesta diferenciació. Naturalment, l'estudi de paisatge no s'acabava aquí. Havíem de recomanar a l'Ajuntament què és el que volia mantenir, què és el que volia expandir i com solucionar els problemes. Aquí, sobretot, els problemes venien que la part d'urbanització s'havia convertit en primera residència ja, amb la qual havia molt de trànsit, problemes de contaminació. Hi havia una part del territori que van comprar els japonesos i van fer un gran golf on hi havia poca aigua, perquè era bastant amunt. En fi, una sèrie de problemes que, un cop detectats els diferents unitats de paisatge, vam poder discutir amb l'Ajuntament. Bé, ara ja anem de ple, quan mirem un paisatge, quins elements ens podem trobar. En el cas, primer de tot s'ha de veure la situació d'aquest paisatge, perquè no pots dir, mira, una foto, sí, però on està això? Oh, això està, no sé, a milers de quilòmetres del mar, està a prop del mar, està a quina latitud més o menys està, per poder tenir més idea, no? O sigui que la zona és important, i quan estudiem un paisatge són els límits. Què volem estudiar? Només la foto? O aquesta comarca, aquest municipi, això que es veu? O sigui que hem de tenir clars els límits, perquè si no estudiarem coses que no es veuen, no? Llavors, un cop sabem el paisatge en concret que volem estudiar, veurem quina és l'estructura natural i quina és la socioeconòmica. De la part natural, els elements que mirarem són els físics, nosaltres en diem els abiòtics, A vol dir que no biòtics, no vius, i en aquest cas hem detectat que principalment, hi ha més, però principalment ens fixem molt en el relleu, amb la litologia, és a dir, amb les roques, amb l'aigua present i amb els elements del clima que configuren aquell paisatge. En quant als biòtics, sobretot la vegetació marca molt, perquè es veu més en el paisatge que no pas la fauna, però la fauna també és important, amb la qual considerem vegetació i fauna. I hi ha una interacció entre els abiòtics i els biòtics, que són els sòls. Si els sòls no és només no vius i vius, són dues coses, que tenen les capes d'humus, els bitxets, en fi, tot. Quant a la part socioeconòmica, com que avui estudiarem parcs naturals, diguem, no? En aquest cas no incidirem tant, però convé saber que normalment s'estudia les infraestructures, la població, la socioeconomia i la cultura. Llavors, el que sí que ens lliga molt al paisatge són aquesta combinació d'explotació de recursos, perquè els recursos estan en el paisatge i la manera que són explotats canvia molt d'una cultura a una altra també. Doncs aquests serien els elements que quan els veiem mirarem si hi són i si dominen molt o poc. Ara us demano a vosaltres què en diríeu del primer cas, dels elements abiòtics, del relleu,
quines característiques hauríem de trobar en el relleu? Què penseu que és important del relleu? Sortiran coses, el pendent, els sots, també, baumes, valls, què més tenia? Tipus de roques. Aplaus? Tipus de roques. No, aquell ja seria de següent, l'ideologia, però ja va bé que el diguis, que l'avancis. L'orientació dels vessants. Ah, molt important, l'orientació dels vessants, Moltes vegades inclús hi ha un dels parcs es diu Cerdà l'UBAC, perquè serà, no? Bueno, i també sabeu, a més els parcs de litoral, és diferent l'orientació al mar sud-est que no pas al Vallès o al Penedès, que és més allà, al nord-oest, no? Bé, anem a veure alguns que he seleccionat i tindríem la morfologia, és a dir, la forma en què es presenten aquestes muntanyes. Naturalment poden ser molt suaus, molt abruptes, escarpades, planes, tot això ens condueix a veure quins processos té, si hi ha una erosió, un transport i una sedimentació, no? I una acumulació de materials. O sigui que la morfologia és bastant important. L'altitud, ja s'ha dit aquí, no? Perquè l'altitud determina les variacions climàtiques. En principi, hi ha un gradient, que diuen gradient altitudinal de temperatura, que si no hi ha inversió tèrmica, naturalment, i no hi ha massa vent, cada 100 metres d'altitud baixa 0,6 graus, o sigui, mig grau de temperatura. És un gradient de temperatura. Si un fa una excursió i puja 1.000 metres, sap que més o menys estarà 5 graus menys a dalt. Si això és important. I, clar, l'altitud, a part, determina si hi ha molta instal·lació humana o no. Parlem del nostre país, no parlem dels Andes, perquè ja viuen molt amunt, no? Però aquí, pues, com més amunt, menys evidenciar, no? I hi ha també uns extractes de vegetació diferent segons l'altitud. El pendent també és important perquè limita les activitats humanes, o sigui, camps de conreu, el tractor més d'un 10% és un perill, amb la qual es fan bancals a vegades, no? O també hi ha una sèrie de processos d'erosió i de difícil accés al pendent. Bé, el pròxim seria la litologia, les roques. Què mirarien de les roques? Hem dit els tipus de roca. Alguna cosa més? La duresa. La duresa, sí. I la permeabilitat. Permeabilitat. Els has encertat? Veus? Tipus de roca, perquè segons el tipus de roca l'erosió és diferent, no? Per exemple, hi ha unes que són molt dures, els penya-segats, després hi ha els doms, que són aquesta, en castellà diuen bolos granítics, unes grans pedres, que tenen una... De fet, es descomponen així laminarment, per una hidròlisi, per efectes de la humitat. I els batlans, aquests batlans són aquelles, si aneu per la plana de Vic, a banda i banda veieu aquelles margues eocèniques, uns sediments que fan unes muntanyetes que en diuen turó testimoni. Testimoni perquè la part de dalt era de fet la línia d'horitzó que hi havia, però tot això s'ha anat erosionant. Però en queden uns quants, per allà Tona, Cresciop, això en veureu diversos. Bé, després d'aquí tindríem quins elements del clima creieu que és important saber? Temperatures, sí. Humitat. Humitat. Vents. Vents, important. Pressió. Com? Pressió atmosfèrica. Bé, potser no tant. Bé, és difícil veure-la, estudiar el paisatge, la pressió. Però sí, és important. Vull dir, jo he estat portant grups al Tibet i la pressió era important, Quedava sense aire, no? Bruges. Bruges, bruges és importantíssim. És el que ens falta ara, no? Les brises, per exemple, les illes. Sí. Bueno, em sembla que més o menys ho heu fet. La distribució no de les temperatures, màximes i mínimes, o mitjanes, les precipitacions com són, són de pedra, de neu, la freqüència en què plou, els vents, d'on venen, la variació, la intensitat, la insolació, les hores de sol de cada estació, aquests i més, però en principi els més visibles podrien ser, no tots, algun d'aquests. Bé, tenim de l'aigua, què em diuen de l'aigua?
Bueno, ai, no, si, si n'hi ha o no, oi? Però com, com es presenta l'aigua, si n'hi ha? Dolça, salada, difícil, però n'hi ha, salada també, a l'interior. Home, depèn de la pendent, no? Es pot haver cascades, es pot haver... Exacte, salta aigua, torrents, no? Però a part de torrents, hi ha uns que són més baixos. Basals, rieres, eh? Gorga, exacte, sí, sí. O sigui, és tot això que es pot veure de l'aigua, o sigui, com és l'aigua, no? Com està present. O sigui que és, primer també hem de veure, l'aigua només és, no només és líquida, eh? També hi ha la part de gel, neu, vapor, aigua. Com és aquesta massa d'aigua que es veu, no? Si és un llac, rius, si és subterrània pot ser, si és, si hi ha aigua freàtica, en fi, aspectes que actualment s'estan contemplant molt, perquè l'aigua freàtica, per exemple, en el parc del Delta, d'aquí del Llobregat, doncs està baixant, amb la qual és un problema, però l'aigua del mar també entra. Eh? O sigui que a vegades l'aigua no és només el que simplement es veu, sinó el que s'entreveu. No? Bé, després de l'aigua ja tindríem la vegetació, que seria més senzill. Què mirem de la vegetació? Tipus d'arbre. Tipus d'arbres, tipus d'arbustos. Si hi ha arbustos. Si són de paga, si són de sol. Bueno, aquest, un que el teniu molt vist, ja veieu, la composició de la vegetació i la seva estructura. Eh? Aleshores, quines espècies són les dominants, en aquest cas, i quines comunitats vegetals donen origen. Per exemple, hi ha l'alzina amb marfull, hi ha les zones de Pirroig amb bruc, perdó, amb bruc no, buxos amb boix. Eh? O sigui que hi ha diverses comunitats que funcionen diferent i naturalment tenen uns hàbitats diferents dintre d'aquestes comunitats. O sigui, quina composició. Important també és el recobriment d'estrats. Quin tant per cent està cobert per arbres, o per arbustos o per la part herbàcia. Això ens donarà una idea de si és un bosc esclarissat o dens, o cal precisament una tala o al contrari, una repoblació. No? I els paràmetres dels arbres també tenen la seva importància. Ahir vaig estar a l'Arboretum d'Espinelves i bueno, veia que realment hi ha arbres plantats el 1860 i els avets aquells són fantàstics. I en fi, hi havia els cedres, els pinsapos, en fi, hi havia una sèrie d'arbres de més de 200 anys i que realment havien agafat unes altures formidables. No? I també la fitopatologia, la fitopatologia, les malalties, les plagues, la sequera, que ens està matant molts arbres, eh? O sigui, això és important saber-ho. I quant a la fauna, diríem que les espècies més significatives del paisatge que estem estudiant, la densitat de població d'aquestes espècies i si hi ha un endemisme o una singularitat a protegir. No? Això és important. Bé, de la part de barreja entre elements vius i no vius, tenim els sòls. El sòl, saber la profunditat, ja veieu que hi ha diverses capes, algunes vegades la roca mare que està baix està en superfície, eh? En fi, aquest seria un sòl molt ben estructurat, veure si això que dèiem de la roca mare en superfície serien els afloraments rocosos que hi ha i quines característiques químiques té, quin pH, per saber també una mica la granulometria que té la textura, si són argiles, llims o sorres, perquè la permeabilitat canvia molt. Eh? L'argila fa uns clots d'aigua molt importants, el llim és molt bo per l'agricultura i el sorrenc pues, es filtra tot cap a baix. No? Llavors miraríem aquí la part aquesta d'explotació del territori per part de l'home. Avui en dia hauríem de dir per part de l'home i de la dona. Eh? Llavors tenim aquí quina modalitat d'explotació del territori hi ha. A vegades un cop de vista ho veiem bastant clar, no? Si és agrícola, agrària, forestal, minera, pedreres, etc. No? En quina freqüència i intensitat hi ha aquesta explotació, si és estacional, puntual o és permanent,
i si aquesta explotació ens dona origen a contaminants i per tant dona impactes ambientals. Les infraestructures, també convé saber-les, moltes vegades fem, fem una foto, una part molt natural, coi, ens surten uns cables elèctrics allà, però això forma part de les línies energètiques que hi són aquí, o sigui, on es localitzen, com es distribueixen i quin tipus d'estructura, infraestructura hi ha. No? La població o la densitat, aquí nosaltres tenim al voltant de Collserola una densitat enorme de població, que naturalment fa ús del parc. El tipus de poblament, segons a quin lloc anem, doncs pot ser concentrat, pot ser dispers, rural, urbà, en fi, això més o menys es té en compte. No? Les dades socioeconòmiques, a quins sectors de l'activitat té la població, perquè veurem una mica com pot explotar el territori. I la capacitat de transformació del territori per grans inversions de capital. Recordo fer un estudi a Andorra que volien, hi havia uns grans magatzems, però no havia prou espai per aparcar els cotxes. I van dir, clar, que no es pot fer res. Sí que es pot fer. I al cap d'un temps vaig veure que havien posat dinamita, havien tallat tota la roca de muntanya i veus com sí que es pot fer un pàrquing, sí, però el que ha costat això no ho amortitzareu mai, no? És a dir que si hi ha capital es poden fer coses també. I les dades culturals, trobarem molts vestigis d'explotació tradicional, el que dèiem abans, que pots trobar franges de vinya, feixes de vinya abandonades, en fi. I és molt important també que hi hagi sensibilització envers el medi, perquè si no hi és, és el que a vegades us trobeu vosaltres més que jo, no? Passejant, veieu coses que no hi ha gaire sensibilitat en quins segons quina gent, no? Bé, aquí tenim doncs vistos aquesta part del paisatge. Ara anem a veure ja unes pinzellades, vosaltres en sabeu molt més que jo dels paisatges dels parcs naturals de la Diputació, però intentarem veure una mica de paisatge oi, en fi, i veurem, és possible que en coneixeu, us conegueu tots. No? En principi, ara parlarem una mica de com estan situats. Estan venint de sud-oest a nord-est i hi ha uns que segueixen la serralada, serralada litoral. Llavors, què tenen en comú? Les que estan orientats en paral·lel al mar, els de la serralada litoral, i tenen unes altituds que oscil·len entre 400, 500, 600, fins a 700 a la zona del Mont Negre. Estan en una altitud màxima, són aquestes. Això pertany al domini de vegetació potencial de l'alzinar. Aquest seria, naturalment, també de fa segles es va introduir el pipinyer, que també hi és, però aquest seria més o menys la vegetació potencial. I el que podríem dir d'aquests, tinc alguna cosa desapuntada d'ells, sí, que els vessants, ho havíem dit abans, del sud-est estan influenciats tècnicament pel mar, que sabeu que és un coixí tèrmic, que ni fa massa fred a l'hivern ni massa calor a l'estiu, comparat amb les zones d'interior. No? Llavors tenim això, i que la part del Llobregat cap al sud, bàsicament són roques calcàries, tot i que arriben a Collserola per allà al Santa Creu d'Olorda. Les seves roques calcàries poden ser explotades per pedreres, per exemple. No? I del Llobregat cap al nord-est, quasi tot són roques granítiques i per tant són diferents. Collserola i una mica al voltant són roques paleozoiques, és a dir, és un massís molt antic, molt més antic que els altres, perquè els altres, al ser almenys del calcàries, estaven sota el mar, la cosa ha canviat molt. En quant a aquests són els de la serra litoral i la prelitoral, tenim, bueno, aquí no està el conjunt de Montserrat perquè la gestió és de la Generalitat, però tindríem Montserrat i Sant Llorenç del Munt, que en aquest cas són altituds de cap als, fins als 1.200 metres d'altitud i que tenim que estan constituïts per roques de conglomerats, perquè estaven a desembocadura dels rius importants a un mar que estava per la zona del Bages, amb la qual cosa són roques conglomerades
i tenen una erosió bastant diferent de la resta. El Montseny ja, que tenim més al nord-est, és un parc molt gran, per tant és molt variat, arriba fins a 1.700 més o menys els tres cims més importants del Montseny, i l'arrencada és dels 300 metres així, té totes les franges de vegetació possible. És un cas curiós el del Montseny, perquè anar pujant pel Montseny és com si anessis anant latituds al nord cap a Europa. Arribaríem pràcticament fins a Dinamarca en quant a vegetació. Començaríem per l'Alzinar, aniríem a la millor pujant cap a la Roureda, cap a la Fageda, la part més alpina, després tundra, en fi, ja té pràcticament tots els paisatges i és difícil d'abarcar el que és el parc del Montseny. No? Un altre parc que queda al nord del Montseny és aquest de l'espai natural de les Guilleries i Sabassona, que d'alguna forma és continuació del Montseny en el sentit de que va baixant, només el separa la Riera d'Arbúcies, va baixant fins a Sau, fins al riu Ter. Llavors és una zona molt boscosa, fa gràcia a les Guilleries, suposo que deu ser per la guilla, no? Els diners que hi havia abans. No? I llavors queda un espai molt petitet, que és aquest del parc del castell de Montesquieu, que és parc perquè bàsicament és per el castell i els seus jardins i una part que va cap a Santa Maria de Besora, l'antic comtat de Besalba. Bé, vist això en general, el que ara miraríem és saber una miqueta de cada parc, a veure què en podem saber, no? Bé, aquí, clar, tinc moltes, però n'he volgut seleccionar poques, si no ens cansaríem de tanta foto, no? Aquí podem distingir les dues fotos de l'esquerra de les de la dreta. Quin element hi és el de l'esquerra? A la dreta no hi són. Quins elements? Exacte, les cases i el castell. O sigui que a l'hora d'estudiar aquesta banda tindrem possiblement aquí dalt dos, tres elements i aquí doncs, també tres elements. En canvi, a les altres dues fotos, no. Si diguéssim d'estudiar la foto de baix de la dreta, ho acabaríem aviat, no? Podríem dir que el descriure el paisatge aquest és una massa vegetal amb un embassament d'aigua. Ara hauríem d'entrar i dir, bueno, quina massa vegetal? I aquesta aigua què, no? En fi, aquesta seria fàcil d'entendre. Però per aquí una d'aquestes quatre fotos té un impacte ambiental. Hem detectat. Digues? La primera, no? No. La de la dreta, sí? No, no és un conreu, no. És que no és un conreu, aquest és el problema. És l'aigua. És l'aigua. Sí, hi ha una gran nitrificació. Fertilitzants que han arribat a l'aigua i ha quedat, bueno, pràcticament té més d'un pam, això, de gran, la vegetació, o sigui, els animals aquàtics aquí marxen, no? A part, quan vas caminant per allà fa pudor, una mica de sofre també, no? O sigui que l'impacte ambiental, aquí no es veu, però quan entres dius, ostres, què passa aquí, no? Bé, o sigui que aquest parc, bueno, naturalment el parc aquest és molt més extens, perquè arriba des del castell, aquest de Castellet, l'Ornal, fins a Penyafort. Llavors és bastant extens per aquella banda. Però jo diria que la raó de ser del parc és l'embassament de Foix, més que res, suposo que és per això, no? Llavors, direm que en aquesta àrea del territori és una zona humida i té força vegetació de ribera perquè l'embassament deixa anar el riu aquest i té uns petits gorgs. No? Vegetació de ribera, també podríem dir que a les obagues hi ha molt d'alzinar i de pi blanc i a la zona seca hi ha bastant de matollar. Al costat del llac hi ha uns haids, casetes de fusta amb finestretes per poder observar les aus aquàtiques que allà són ànecs, coivert, bernat pescaire, en fi. He vist gent que van amb els seus prismàtics, però clar, comparat amb els aiguamolls de l'Empordà, doncs no és el mateix, no? Bé, un altre que tenim és Olèrdola. I llavors, aquí
jo diria quins elements a destacar hi ha a la diapositiva segona, de dalt. És una construcció humana, no sé si una ermita. Un cingle, una ermita de dalt, construcció humana, i una vegetació, no? Si haguéssim de descriure, com diríem? Què has vist allà? Pues he vist... Què? Una església amb un penya-segat, amb vegetació. Bueno. Aleshores, el que abans dèiem al principi, de que moltes vegades s'ha de limitar què és el que vols estudiar, perquè la primera diapositiva és el mateix, però des de agafa molta més dimensió. I ja aquí diríem que el que domina és el tallant aquest rocallós, i en canvi aquí diríem que és una muntanya amb vegetació. I quasi no es veu la part, es veu una mica de penya-segat a dalt i l'església apenas es veu. O sigui que a l'estudiant hem de limitar què vols, tot o aquella part, no? Llavors aquí, a part de l'església ja sabeu, si heu estat per allà, no? Que hi ha unes... una espècie de tombes antropomorfes que estan a sobre de la pedra, hi ha una muralla, hi ha un aljibe, una cisterna d'aigua antiga, o sigui que hi ha una sèrie de coses que m'imagino que han determinat que això sigui un parc. Aleshores aquí, aquests vestigis, inclús ibers, no? Romans, medievals, la muralla aquesta, les tombes antropomorfes, la cisterna, llavors tot això està sobre un llit de roca calcària, perquè més o menys és una prolongació del Garraf, per tant és sobre roca calcària. És abundant, per això s'han fet muralles i per això hi ha moltes barraques de pedra seca. I també la part de vegetació, un cop hi ets, es veu que és un alzinar, però també hi ha una mica de màquia de Garric i Margalló. Margalló perquè també pertany a la part del Garraf. I ara estem al Garraf. Bueno, aquí podríem analitzar les quatre fotos. Per exemple, la primera a l'esquerra, que tindríem quasi com abans, no? Un relleu escarpat i amb roca visible. I en el primer pla i pujant una vegetació. La segona foto de la dreta, resulta que abans hem parlat d'animals que són endèmics, però també aquí el que hi ha és aquesta mata d'aquí, que ja sabeu el que és, no? El margalló. El margalló resulta que és el tipus de palmera autòctona única d'Europa. Les altres palmeres són importades. Però aquesta és l'única europea que hi ha, el margalló, no? I en certa forma està protegit. Castellà em sembla que diuen el palmit o alguna cosa així, no? Bé, llavors, el que també tenim aquí és que a la zona, a la foto de baix a l'esquerra, que hi ha molts afloraments calcaris, molt. La pedra, pràcticament està a la part de dalt del Garraf, no caminant per allà, és complicat. Si no agafeu un sender perquè la roca és difícil, Hi ha, són roca molt erosionada, molt punxeguda, en diuen rasclers, sempre per allà. I aleshores, a la part de la dreta, què veiem? Home, que hi ha, com que és terreny calcari, l'aigua es filtra, hi ha moltes coves, molta gent se'n va a fer els avencs, espeleologia, també hi ha dolines, que són unes circunferències molt grans de terreny que s'han enfonsat, O sigui que és un lloc també molt aspre, molt sec, i això que està com a parc és curiós perquè arriba al mar, que arriba del mar a pràcticament, em sembla que són a 600 metres gairebé, el Morell, no? O sigui que la vegetació, què passa? Que és molt arbustiva, no és gaire alta, I hi ha, naturalment també, vas caminant per allà i ja sents la fragància de la farigola, el romaní, en fi, hi ha moltes plantes aromàtiques per allà. La zona nord del parc del Garraf no és calcària, perquè ja és la que dona a Begues.
Aleshores, la vegetació també és molt, bastant diferent. Ja no és una alzina xaparra, sinó que ja és més abundosa. També hi ha camps de conreu i hi ha molt de sediment, amb el qual s'ha pogut cultivar bastant. Hi ha una zona, pràcticament, diem que és roca blanca, però hi ha una zona de roques roges, que és un lloc que en diuen Castell d'Aramprunyà. Sí. Però ja és... roques dius, coi, si no és Garraf, sí. El que passa aquí és vermell, perquè hi ha molta argila o ferro, en canvi allà és blanc, no? Bé, us recomano algun passeig per allà, eh? Però no a l'estiu, eh? El Parc Agrari del Baix Llobregat, clar, aquest és diferent de tots els altres, perquè en aquest cas no es tracta de cap relleu, és una zona plana, està el riu Llobregat per allà, i per tant és molt fèrtil i ve a fer el paper de rebost de tota l'àrea metropolitana. O sigui, en sort en tenim, perquè la idea sempre és de carregar-se, no? Però clar, això seria horrible perquè ens quedaríem sense aquest indret tan important, no? No dic res més, aquí veieu el cultiu de regadiu, veieu els carxofers del Prat, no? I passem a Collserola. Llavors, aquí, a la primera foto, les fotos de dalt agafen dues vessants. La primera és la que dona al mar i la segona és la que dona al Vallès. Noteu alguna diferència, més o menys, entre una i l'altra? En quant a vegetació, per exemple. Sí, el Vallès és molt més tupit, molt més frondós que aquesta part, que n'hi ha, també, però també hi ha, clar, hi ha habitatges, hi ha Vallvidrera, hi ha una sèrie de poblacions, no? L'altitud ja sabeu que és el Tibidabo més alt, 512 metres, i la part aquesta que dona a Barcelona ha estat explotada durant molts segles, inclús hi ha carreteres que s'endinsen que en diuen carretera de la Rabassada. Arrabassada és perquè hi havia rabassa, o sigui, hi havia rabassa, gent que cultivava la vinya fins que va venir la filoxera, i es va quedar la rabassa morta aquesta. Però, en fi, és una zona que ara hi ha molta ginesta, segons quina època hi ha ginesta, bueno, pipinyers, una mica de tot, no? En canvi, la zona del Vallès ja és més selvàtic, és més densa, hi ha molt d'alzinar, però també... també hi ha pi, no? Llavors, com a exemples curiosos, el d'aquí de l'esquerra és un arbre singular, coneixeu, oi? El pi de Xandri, eh? El pi de Xandri. Que sí? Doncs bé, hi ha més avall de Can Borrell, hi ha tots aquests prats, i aquí està el pi de Xandri, que no recordo quan té, de 200 i escaig anys, té una altitud considerable i s'ha hagut d'aguantar perquè no caigui. I una altra cosa curiosa és que està plegat de fonts i de senders molt interessants. A vegades problemàtics perquè els ciclistes també volen anar pels senders, i en el qual tenim sempre aquesta baralla. Però el que volia il·lustrar més que res, darrere de la font, encara que sigui la font dels Ribes, no és meva, Doncs darrere, fixeu-vos que és bastant selvàtic, o sigui, és bastant impenetrable. És com si aneu també a la Font Groga, hi ha moments que si fiques pel bosc, és que, bueno, has d'anar equipat, perquè en plan selvàtic, perquè està tot molt, amb molta liana, molt arbust, brucs, va fer, hi ha de tot aquí. De Collserola, no sé si volia dir alguna cosa més. Bueno, sí que, com dèiem, que són roques antigues, del Paleozoic, pissarres, sobretot. A la part de Santa Creu d'Olorda és calcari que s'ha explotat i que, en realitat, el que fa Collserola és tancar Barcelona, perquè entre Llobregat i Besòs hi ha el mur de Collserola, que s'ha intentat, s'ha foradat per Vallvidrera, hi ha el túnel d'Horta, o sigui, hi ha una pressió sobre aquest massís important, sobretot per els 4 milions d'habitants que estem al voltant i que és una zona de lleure, no? O sigui, aquí és un parc important que no desaparegui perquè perdem el pulmó que tenim, no? Després hi ha una sèrie de parcs que estan més o menys units. Un seria la Serralada de Marina, que podríem estudiar una mica la primera imatge. A veure, quines unitats diferents podríem posar aquí? Amb un mapa d'aquells que com he fet el de Caldes, quines unitats volíem diferents? El mar
no és paisatge, no és marina, però sí, com ara és un, sí, però clar. O sigui, hi ha com quatre unitats diferents, més o menys, es pot, per sobre, eh? Hi ha el bosc, no? El bosc, els boscos, que hi ha una sèrie de boscos per aquí al mig. Després hi ha aquestes construccions, sabeu què és, no? Sant Jeroni de la Murtra, eh? Sabeu que també històricament és important, oi? Sí. Els reis catòlics, Ferran va rebre un colom i tal. Doncs això és el Sant Jeroni de la Murtra, a la dreta. Hi ha, fixeu-vos, una zona arbustiva, amb alguns pins solitaris, pins finers. Hi ha uns bosquets de pins més desenvolupats i barriades, urbanitzacions que arriben de Badalona fins aquí. O sigui que són més o menys 4, 5 paisatges, unitats de paisatge diferents. No? Aquí podem parlar també, en la foto de baix, amb aquests excursionistes, que és una zona de màquia, que realment la vegetació està arbustiva, puja molt, i si no hi ha un sender l'has de fabricar. El que passa que a vegades amb el wikiloc el trobes, eh? Però en principi la gent es pot ocultar aquí. Per això la paraula màquia refereix una mica al maquis de la resistència francesa que s'ocultaven en muntanyes d'aquest estil. O sigui, la màquia aquesta és important. I l'última imatge es pot veure que també rep molt la influència de la ciutat de Barcelona, que no està gaire lluny, és allà al fons. Tot i que des d'aquí sembla que realment es veu molta vegetació i un relleu bastant ondulat. Aquesta zona de marina no s'acaba en aquesta zona marítima, sinó que va per darrere, per Sant Pere de Reixac, per la zona aquesta de... I des d'aquí dalt ho veiem, si estem al Puig Castellà, és on hi ha les ruïnes ibèriques d'aquest poblat, que mira cap al Vallès, i tota aquesta banda de la dreta també forma part de la serralada de Marina. I després ja ens separa, fixeu-vos, una quantitat enorme de construccions, que Serranyola, Ripollet, Montcada, i el Vallès, i al final sí que s'endivinen dos parcs naturals, al final de tot, que es veu Montserrat a l'esquerra i Sant Llorenç del Munt, la Mola a la dreta. Però ja veieu que aquest parc està ben bé envoltat de ciutat, també. Pit força erosió amb el temps, no? També podríem dir, quan un entra per aquí, que es trobes amb molts bancals, perquè hi havia explotació de la vinya, també. Què més podríem dir d'aquí? Suposo que la foto de dalt de la dreta la coneixeu, el castell de Burriac, si heu pujat. Aquí hi ha un element important que hem dit del relleu, que és el pendent. S'ha d'agafar una mica de força per arribar a dalt. A més, té un problema que es veu bastant a la diapositiva de l'esquerra. La disgregació del granit forma el sauló. Sí, aquí es veu, a la dreta es veu una miqueta el granit i tot això és una pista amb sauló, que rellisca molt. Llavors, el que es veu també és el tipus de vegetació, que és arbustiva, i alguns pipinyer. I també el cotxe denota que aquí hi ha molta, molt de pas de cotxes, de vianants. I havíem parlat d'un tipus de roca que era granítica i que la seva erosió era exfoliació. Es va, per l'humitat i la temperatura, es va traient la pell i aquesta té, és curiós perquè en diuen la roca granota. N'hi ha moltes per allà. O sigui que aquest parc el que té és molt de matollar, els pins pinyers, hi ha presència de dòlmens, uns quants, hi ha forces ermites, com per exemple la de Sant Mateu. No? O sigui que és un parc que va a continuació del de Serrada de Marina i quasi que connecta amb el corredor Montnegre, que és el següent que volem. Bé, la primera foto ens detecta també tres tipus de paisatge, no? El centre el coneixeu, no? Sí, el Prat del Corredor, que té la zona aquesta de Prat, que segurament no era Prat abans, però Prat, aquestes feixes que hi ha circulars, i després un gran apartat de vegetació a la part de dalt, que seria un alzinat, perquè li correspon
pràcticament per l'altitud que té. Però a part de l'alzinar tenim que el que hi ha més, o que és curiós, és que hi ha molta alzina surera, o sigui, hi ha molt de suro. I diguem, coi, com és que hi ha allà? Home, el suro normalment està en sòls àcids. Però és que a més, aquí estem al costat d'uns quants ports del Maresme, i es va plantar molt de suro el segle passat, per poder, al principi del segle passat, per poder fabricar taps i portar-los directament a embotellar i sortir pels ports del Maresme. O sigui que aquí es va fer servir molt l'explotació del suro i encara se'n veu molt. La zona és molt profunda, amb molta vall, com per exemple a dalt a la dreta, això és un lloc que es diu Hort Savinyà. Llavors hi ha les rieres que baixen, de vegades porten molta humitat, hi ha molts arbres de ribera, en trobes moltíssims. Quan vas per aquests parcs trobes una miqueta sec, sempre és el mateix, però aquí no, perquè realment hi ha molts corrents d'aigua i unes sensacions i uns microclimes bastant interessants. La població és molt antiga, ja sabem, per exemple, que també coneixeu, segur, no? El dolmen aquest. Com es diu? Pedra Gentil, eh? Pedra Gentil. Sí, que està per Vallgorguina. Hauria molt que parlar del Montnegre Corredor, però de moment també aquest lloc de la primera foto és un lloc d'aplec també, eh? Molta gent, sobretot de cap de setmana. Perdona, Jordi, aquests arbres que són de la Ribera són tipus, són pollancres? Aquests d'aquí semblava, sí, hi ha pollancres, hi havia verns, però també hi havia plàtans, una cosa curiosa, eh? Aquests que estaven més pelats, no? Hi havia una mica d'aigua, perquè porto un any d'excursions que l'aigua està difícil, eh? Sols d'aigua no... Bé, Sant Llorenç del Munt i de l'Obac, aquí tindríem molt que parlar, perquè és bastant divers i ampli, però podríem veure els elements de la primera imatge, ens podrien descriure quin paisatge és, eh? Què seria? Bueno, paisatge ja veieu, no? O sigui, al principi el que ens fixaríem més és amb els relleus aquests, no? Amb la roca, amb la litologia, amb aquestes roques, i després vegetació que pot estar a tot arreu, però sobretot també s'enfila pels canals. On hi ha una mica, es forma una mica de sol entre les roques, allà s'hi posa l'alzina. De la dreta doncs tenim l'exemple de la Mola, però en aquest cas hi ha les urbanitzacions que estan pujant cap amunt, i que ens hem quedat sense restaurant. Llàstima, sí. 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 Perquè clar, arribes allà amb la cerveseta, va bé, no? Una altra cosa curiosa és aquí a l'esquerra, aquesta foto està des de dintre d'una cova, sabeu quina és? Cova Cimanya, eh? Cova Cimanya que fa unes setmanes sortia que havien trobat a Lleida uns ossos que provenien d'aquí de la cova Cimanya i van dir que el poblament aquí ja n'hi havia de gent, a l'antiguitat, dintre la cova Cimanya. També es veu fora de la cova com aquestes roques estan en canals d'alzina. I aquí tenim aquesta del mig de vall, coneixeu? Són els òbits. Els òbits està entre el Montcau i la Mola. Llavors, se surt del camí a l'esquerra i et trobes amb aquestes roques que estan foradades per dintre i que hi ha trossos de paret construïts, o sigui que havien viscut fins al 1900, havia viscut gent aquí dintre. Llavors, aquí també és important veure que el tipus de roca és tirant, és conglomerat, que es veu bastant, que hi ha els còdols i la matriu és més aviat tirant argilosa, amb la qual queda de color més ja tirant a vermellós. No? A la dreta, per exemple, es veu les roques que s'estan aguantant, de sort, però la roca de la dreta, que està feta d'argila, és molt més tou, amb la qual cosa s'acabarà caient. No? Llavors hi ha una sèrie d'excursions que trobes moltes roques així en vertical, que dius, i a vegades blocs de roca que hi han caigut. No? O sigui, que la cosa anirà canviant molt paulatinament. D'aquí podríem dir, bueno, aquí es veu el monestir, l'altitud és de 1.100 metres, que ja agafa l'alzinar i Roureda, diguéssim, i també podríem dir que, bueno, que hi ha moltes pinedes, alzinar i masies importants, com el Marquet de la Roca, del Joan Oliver i Pere IV. No?
I passem a la part aquesta del Montseny. En aquí a l'esquerra es veu, bueno, diem a la dreta. A la dreta hi ha els tres conjunts importants que formen el Montseny. A veure, quins són? El primer terme? Matagalls. El primer terme on està el gos tenim el Pla de la Calma, a l'esquerra Matagalls i a la dreta es veu una mica les Agudes i el Turó de l'Home. O sigui que són tres, seria, en diuen Montseny, on està el Turó de l'Home, Matagalls, Pla de la Calma, Tagamanent també, seria això. Aquí a l'esquerra és una part que es veu que es veuria des de l'est i ja sabeu per què es diu Montseny. Bé, doncs quan els navegants grecs anaven per la costa, darrere una cosa que en deien Mont Negre, per què en deien Mont Negre? Sabeu? Mont Negre està ple d'alzines, no? L'alzina té la fulla fosca. I ells veien, estem passat la Tordera, deien, mira, estem en el Mont Negre. I què veus? Ah, mira, la senyal. El Mont Senyal. El Mont Senyal és el Montseny. O sigui, el Mont Negre i Montseny. Veien, ah, mira, ja està. Anem cap a Barquino i Tarraco, no? Cap al sud. Bueno, doncs aquí tenim el Montseny, que té un aspecte aquí molt verdós, perquè al principi a l'esquerra, la primera foto, hi ha les penyes de Morou, Santa Fe, el Turó de l'Home, al final, i les Agudes a la dreta, per tot una massa forestal importantíssima. El que és bo d'estudiar aquesta massa forestal és amb aquesta fotografia d'aquí, perquè ens dona els diversos extractes de vegetació. Tenim la subalpina, després uns matollar de ginebró, i ja comença cap a l'esquerra i es veuen, època de tardor, es veu el faig. La fageda, important, però una taca molt grossa a la dreta és la batosa, dels avets, que és la zona d'avets més meridional d'Europa. Més al sud ja no hi ha tants avets com aquí. I més cap al sud, cap a Santa Fe, ja trobaríem vegetació més verda, que seria roure, amb algo d'alzina i castanyer. I més a baix, encara més fosc, ja es veuria alzinar i pins. Si seria els diversos extractes de vegetació del Montseny. Molt agradable de fer el passeig per la fageda, que sabeu que el faig, el nom que té és llatí, Fagus silvàtica. Què deu dir Fagus? Sabeu que és un antropòfago? Sí. Que menja, no? Persones. Pues silvaticum és Fagus, és que el faig es menja el sotabosc. Sí, fixeu-vos que quan es va per allà, poques plantes hi ha. N'hi ha una que sí que hi és, quasi sempre. És el boix grèvol, és l'única. Si no, la fageda d'en Jordà o aquesta mateixa fageda, als criolls els fa molta gràcia perquè piquen patades a les fulles i tal, però és perquè no es veuen. Tu veus tot el grup que vas amb ells, on són tots, perquè no hi ha sotabosc, a no ser que s'amaguin darrere un boix grèvol. No? I bueno, hi ha imatges interessants, com l'embassament de Santa Fe, que aquí ja és la zona més mitjana, cap als 1.100, i hi ha els roures, unes alzines, el pi roig, que són més de muntanya mitjana. Bueno, podríem parlar molt del Montseny, però anirem acabant. Això està... Sí, exacte. Tenim una zona de prats, és molt, molt frondós, té molta vegetació, molts boscos, que són de roures, alzines, pi roig. Després diríem també que a la foto 2, què ens mostra la foto 2 aquesta, a la dreta? Heu vist això, oi? Bueno, ara ho veuríeu una mica diferent, ara, Bastant diferent, L'última excursió, bueno, seria greu tirar una foto perquè és el meandre del Ter, però és que ara no té aigua. Té un filet d'aigua, no es veu. Res, no? Doncs és el meandre del Ter des de Passerres cap a aquella zona, no? De fet, el pantà arriba fins a Sau i una miqueta més a la dreta, a aquells penya-segats de Collsacaba, no? O sigui, clar, aquí encara tenia un 15% d'aigua, ara està en un 6% d'aigua, Això és un impacte ambiental, però clar, un impacte ambiental de la sequera,
que està, no? I a la dreta veiem a la zona de Sabassona, que hi ha una espècie de castell, un claustre, i unes roques bastant interessants, que es veu com s'estan erosionant per sota, cada vegada és una piràmide invertida, pot ser que al final caiguin, no? Però vaja, són monumentals, eh? I acabem ja amb el castell de Montesquieu, que és parc, suposo, perquè és la donació del castell a la Diputació, i que té aquests jardins, i sobretot anant cap a Bisaure, cap a Santa Maria de Besora, hi ha molta roureda i pi roig, és el que més hi ha. Aquí a la dreta es veu el camí que va cap a Castell de Besora. Hi ha unes zones molt interessants, si us agrada l'excursionisme, per aquí, que són les escletxes de l'Euga o també els bufadors. Els bufadors són molt maques de visitar. I tenim aquí el castell. Bé, doncs aquí, en principi, doncs, amb aquest parc acabaríem. I per suavitzar la vista deixarem una mica d'imatges de Montserrat. Que aquí dèiem, fixeu-vos que té les seves diferències amb Sant Llorenç de Munt. Aquí és una roca tirant més a blanca, sorrenca, mentre allà és més vermella. I allà són roques, pitons, que s'erosionen i cauen, i aquí són molt arrodonits per l'erosió. Bé, amb això més o menys acabo. I, en fi, si teniu alguna pregunta... Bé, l'estudi hem fet, estudi de paisatge a vista de fotografia, no real, però ens ajuda una mica a situar-nos, no? Mira, aquest tipus de paisatge és així, aquest és així, per què, per què? I aquests perquès són els que ens ajuden a entendre més el paisatge. I a més, el paisatge estudiat així és el paisatge per se, no com nosaltres l'interpretem, sinó què és el que té de veritat, no és el que s'inventa la gent. Sí, digues. Igual que dins de la diversitat del Montseny podem parlar d'un paisatge del Montseny? Si agafes tot el Montseny sencer, sí que pots dir, no? Podries dir... Sí, relleu en franges de vegetació diversa. Però clar, si apures més diràs que la part de dalt de tot veuries que la roca és granítica, mentre que vas tirant a baix i va canviant. O sigui, de Santa Fe cap amunt és roca granítica. Després veus que el Montseny arriba pràcticament fins a la Tordera, no? Va canviant. I comences amb una pineda, amb un alzinar, amb una roureda... Bueno, diguéssim que si és reserva de la biosfera, el Montseny és per la vegetació, jo diria. Però es tracta de vegetació. Llavors, clar, quan diem d'estudiar un paisatge, mira, quin límit? Home, diu, la vall de Santa Fe, vale, és, la pots fer. O, no sé, l'Alzinar del poble de Montseny, bueno, però clar, són molts paisatges. En conjunt, sí, un paisatge vegetal molt important, amb diverses franges i amb una altitud important. Llavors, el límit el posa la persona que vulgui fer l'estudi, no? Sí. Bueno, jo, a vegades hi ha sortides escolars que la gent paren a Sant Celoni i fan 4 o 5 parades. Llavors paren a l'Alzinar, paren a la Roureda, paren als castanyers, bé, castanyers no, perquè estan a la zona de l'altra banda, no? Però pugen llavors fins a la Fagera i la Batosa. Però bé, per un estudi de vegetació molt bé, per comparar, també això us agrada molt a la gent que ve d'Europa, que es pensa que aquí és un país de sol i platja, doncs que veuen vegetació, ells la coneixen, perquè la tenen. El nord d'Alemanya, el nord de Polònia, és molt semblant, no? Si algú és mestre o té fills en edat de fer experiments amb el paisatge, obsequio amb qui li interessi un llibre de com estudiar el paisatge per conscienciar amb els nens. Perquè el paisatge sembla una cosa de grans, però aquí els hi faig fer com a 30 experiments, molt fàcils, i mira, tinc uns quants llibres que vam fer a la Comissió Europea, no, Comissió Europea no, a la part aquesta de... al Consell d'Europa, vam presentar com estudiar el paisatge pels nens, perquè quan siguin grans estiguin més conscienciats, i ho veig, o sigui que si algú li interessa el pot agafar tranquil·lament. Gràcies.